Els 150.000 euros anuals del Pla Integral d'Accions de Millora del nucli antic d'Olot, el PIAM, ja tenen destí. El Consell de Barri ha considerat que la reforma de la plaça del Carme és una de les accions prioritàries per a la revitalització del barri vell aquest 2021. És un projecte que generarà una transformació en el nucli antic i que el cost és en total de 214.500 euros aproximadament. Estarà finalitzat a finals d'aquest any. Ara, el mes de juny, començarà la tercera fase. El rentat de cara de la plaça no és l'única actuació que es podrà portar a terme aquest any. També s'impulsarà la redacció del projecte de construcció de nous habitatges al carrer Montcarmel 6. De fet, en aquesta illa nosaltres sabeu que hi tenim habitatge públic, la cantonada a la mateixa plaça del Carme, hi ha habitatge que és de l'Ajuntament. Jo, aquest habitatge just damunt de l'antic bar, que ara està tancat, que aquest és privat, però que el propietari té intenció de rehabilitar. I llavors, girant al Montcarmel, tenim ja una peça que és de l'Ajuntament, que són habitatges públics de l'Ajuntament. La tercera acció prioritària serà donar continuïtat al projecte del Taller dels Sastres amb l'obertura d'un nou local i una campanya de dinamització. Al solar de Can Sau, on fa 3 anys es va fer un projecte d'integració urbana, s'hi col·locaran elements de limitació perquè els vehicles no hi passin tan a prop.